tècnic i aprofitant aquest acte d'avui d'acreditació de la Carta Europea de Turisme Sostenible que està a la Comissió de Catalunya, França, les Illes Balears i Aragó. Aragó. Un reconeixement a les empreses que, tot i la situació actual, que és una situació doncs, no bona i que de la crisi doncs, que ens envolta doncs, pot fer caure en el pessimisme doncs, a moltes empreses o molts emprenedors, hi ha un seguit d'empreses d'aquí a la nostra comarca que aposten per acreditar-se, per apostar doncs, a un model de qualitat, per intentar doncs, aprofundir en la responsabilitat social, intentar doncs, de ser responsables tant econòmicament com socialment amb els seus treballadors com amb el seu territori. Comentar que Tour España siempre impulsó los parques acreditados con la Carta Europea de Turismo Sostenible como destinos de turismo sostenible precisamente. Para nosotros, para la Administración Turística Española, tener un conjunto de territorios, de espacios protegidos acreditados con esa carta supone tener un cierto reconocimiento de estos destinos turísticos sostenibles y la oferta turística privada que está vinculada con la carta a estos espacios, pues para nosotros es una oferta a promocionar y de hecho así lo vamos a presentar hoy al conjunto de empresarios que renuevan o que se certifican con la Carta Europea de Turismo Sostenible en el Parque Natural de la Zona Volcánica de la Garrocha. Le vamos a presentar cómo estamos impulsando con acciones de promoción concretas que esperemos les puedan beneficiar dentro del escenario de crisis, pues poder ayudarles a mejorar la rentabilidad de sus negocios. Bé, quant a Parc Natural, a mi m'agradaria destacar molt especialment i com a, diguéssim, en nom també de l'equip de gestió, destacar una mica el rerefons del que significa l'acreditació d'una empresa en la Carta Europea de Turisme Sostenible. Essencialment, a part de ser una acreditació, de poder tenir aquesta distinció, el que jo crec que realment hem de destacar d'aquest tipus de treball conjunt, empresa, Parc Natural, és en el fons la necessitat d'entesa i de treball conjunt que hi ha i especialment jo diria en el fet de que tant uns com els altres fem un pas més endavant. Jo en diria d'alguna manera, si em permeteu el civil, una gestió 2.0. És tant per l'empresa que coneix i s'implica en la gestió del parc, no és un equip de gestió que està en un lloc fent una sèrie de tasques i un seguit d'empreses doncs, que desenvolupen una activitat dins un espai natural, sinó que és aquest pas més d'implicació de l'empresa en ajudar conèixer aquesta gestió i alhora del propi espai natural en fer aquest esforç d'entrar també a dins el món de l'empresa. En nom del Departament d'Agricultura voldria simplement dir tres qüestions. La primera és valorar la importància que té en el moment actual que estiguem parlant de turisme, que estiguem parlant de turisme vinculat a espais protegits. I ara és el moment, sobretot, d'explicar les oportunitats d'activitat econòmica que hi ha al voltant de les polítiques que es fan des de la Generalitat, des del Departament d'Agricultura en aquest cas, també des de les diferents administracions implicades, després en parlaré també d'això, i aquest és un exemple molt clar d'aquesta potencialitat que tenim en aquest àmbit. Us donaré una dada, aproximadament, en el cas de la comarca de la Garrotxa, podem estimar que aproximadament un 70% de l'activitat turística que s'hi desenvolupa està molt vinculada molt directament a l'existència aquí d'una figura que és el Parc Natural. Per tant, molt important aquest primer aspecte, el de l'activitat econòmica vinculada a l'activitat turística en l'àmbit del Parc Natural. En aquests moments tenim un total de 22 empreses que estan acreditades amb la Carta Europea de Turisme Sostenible i per tant sabem que potser no és un percentatge important, però sí que és un primer pas. Aquestes empreses són pioneres, jo crec que en aquesta responsabilitat envers en el territori, envers la societat, i crec que això és molt destacable. O sigui, per molt que no siguin un percentatge sobre el total doncs, molt important, sí que hi hagin 22 empreses que en els moments que estem vivint, que la situació econòmica que no és gens optimista, moltes vegades doncs, fins i tot amb un cert caire de pessimisme general, que vulguin renovar aquesta Carta Europea o que es vulguin acreditar per primera vegada amb aquesta Carta Europea de Turisme Sostenible, posant per davant de la seva empresa i com a logo els seus valors i el seu compromís amb la gent però també amb el territori, creiem que és un valor que hem de potenciar i que li hem de donar realment el reconeixement que es mereixen. El fet de, jo diria que d'entrada, totes les empreses turístiques de la Garrotxa, en tant en quant que adherides a la majoria a Turisme Garrotxa i en tant en quant que tenim una comissió tècnica de desenvolupament de la carta, jo us diria que d'entrada totes
o bona part de les empreses de la Garrotxa estiguin o no estiguin acreditades en la carta, en aquest procés específic, estan implicades. Penseu que només que una empresa sigui espai o punt d'informació, una altra acreditació que avui també donem, no és aquest grau de compromís d'acreditació a la carta per tenir ja aquest nivell de compromís mutu, però d'alguna manera amb les 90, a la vora de 90 actuacions que hi ha en el programa d'actuació a 5 anys que hem acordat, diguéssim, tots els agents públics i privats de la comarca, jo diria que en major o menor grau tothom s'hi veu implicat, tant institucions com empreses privades. Ara, dintre això, doncs n'hi ha un grup, i jo penso que precisament en la voluntarietat està a l'èxit, perquè aquest és un pas de dir no, ens anem a comprometre una mica més, anem a ficar-nos, anem a ajudar, anem a donar aquesta volta addicional a la nostra relació amb el parc i amb l'àrea protegida, i que també obliga al seu torn a l'àrea protegida a implicar-se més en les empreses. Per tant, jo diria que implicació en la carta hi som tots, públics i privats, per diverses vies, però que hi ha un grau superior de compromís, que és les acreditacions que otorguem avui, doncs que requereix aquest grau de voluntarietat i que hi porta associar també aquesta vegada altres compromisos com és el Codi de Gestió Sostenible.